Avui ens trobem així en els centres educatius per a informar-vos que des de l'Ajuntament s'han facilitat a tots els centres educatius 102 purificadors on han fet una inversió de 24.000 euros aproximadament. Dir que han arribat ja a tots els col·legis perquè s'ha fet la inversió per a tots els col·legis educatius del poble de Castalla, siga el Rico Sapena, Maria Assumpta, Montori, el que és l'Institut Enric Valor, escoles infantils, Cadella, perquè creiem que tots les xiques de Castalla deuen d'estar en igualtat de condicions i per supost per a que esta pandèmia la puguem dur millor, s'ha fet esta inversión tan gran. Aparte de los centros escolares y educativos, también hemos dotado a todas las instalaciones municipales y también a las asociaciones de aquí de Castalla, como Alzheimer, Despertar y la asociación de AFA. Con esto pretendemos que los niños estén en un lugar seguro y desde el ayuntamiento pues hemos dado un paso para garantizar esa seguridad de los niños.